Locals buits, propietaris i emprenedors amb ganes d'obrir el seu propi negoci a Viladecans. Connectar llogaters i llogataires ha estat l'objectiu de la primera jornada de portes obertes a locals comercials buits al barri de la Montserratina. Sempre hi ha persones que volen posar endavant una activitat econòmica, que potser no necessiten un local molt cèntric o molt ben situat o molt car. Llavors, d'aquesta manera posem en contacte persones que les seves necessitats són locals més econòmics o que necessiten una primera línia de situació, amb persones que els costa més llogar o el seu local, per tal de veure si podem fer que tothom surti guanyant. Durant tot un matí, els emprenedors han visitat una quinzena de locals disponibles per veure si algun s'adapta a les seves necessitats. Una interacció directa amb els propietaris, preguntes, les dudes, tomes contacte, luego negocias. O sea, esto debería ser en todo el pueblo y en todos los pueblos tendría que hacerse esto, sobre todo en un momento como el que estamos pasando ahora. Nosotros, los propietarios, estamos dispuestos a dar todas las facilidades a estas personas jóvenes con ganas de emprender un negocio, ¿no? También es para decir a las autoridades que realmente también animen el hombro y den un empujón a estas personas que lo necesitan. Per poder veure les possibilitats de cada espai, els locals s'han mostrat exposicions de productes i serveis d'emprenedors que tot just han començat la seva activitat. El projecte Aixequem les persianes té com a objectiu revitalitzar el comerç i s'emmarca en la Llei de Barris de Ponent.